L'última hora divendres passat anunciava que el Consell de Mobilitat Marc Pons havia anunciat a l'Associació de Taxis que, a més de les noves rutes regulars d'autobús que sortirien de l'aeroport per a ús dels turistes, també hauria connexions des de Sant Joan amb els pobles d'interior i costaners, per així beneficiar els residents. Anar a una reunió per dialogar i anunciar el que faràs, m'entendrà que no és un diàleg massa bo, perquè ja li dius lentejas. L'altra qüestió és que mai trobarà el PI i crec que és el mateix col·lectiu taxistes que no estiguin a favor d'un millor transport públic. Davant d'aquesta situació, un col·lectiu de taxis que cobreix les mancances arreu de l'Estat del servei públic que no arriba als distints governs autonòmics, com aquí, en la nit, a partir de les 11, fins a les 2:30, que arriben vols, ells ho fan. Davant d'aquesta qüestió, i a veure si vostè ha avaluat quin cost tindrà per a aquests autònoms, per a aquest col·lectiu, el fet que hi hagi aquestes connexions des de l'aeroport, nosaltres, i sabent que demà m'apen que se li manifestaran els taxistes, nosaltres pensam que hauríem de saber si vostè iniciarà un diàleg seriós amb els taxistes. Moltes gràcies. Senyor Font, el món del taxi forma part del servei públic de transport de la nostra illa i nosaltres som els primers interessats en arribar a acords i consensos. Jo no sé com els senyors de Podemos, que tant volen que hi hagi un servei públic i que sigui públic, estan tan d'acord amb aquestes concessions que vostès donaran a final de l'any que ve. Nosaltres el que dèiem, que aquest dret que vostè diu, els taxistes també el tenen. No tan sols el tenen, sinó que han arribat allà on no arribàvem nosaltres. Nosaltres som dels que pensam, si planificam per d'aquí 15 anys, que el que hem de més té no són més autocars, en tot cas són més trens, un transport més net. Tenim un intermodal, necessitem una lançadera des de l'aeroport i des de l'aeroport és intermodal. I lògicament que fan falta no 5 zones turístiques, sinó a totes les zones turístiques. I allà on no és turisme, més serveis de bus perquè realment hi pugui anar. Però no només els turistes que arriben a Sant Joan. Hi ha molta gent de Mallorca que no va a Sant Joan, sinó la gent que ha d'anar a fer feina, que ha d'anar a l'hospital, no partirà de Sant Joan. És a dir, si a les 11 del vespre no queda cap autocar, quin servei públic fem quan sabem que els al·lots s'han ampliat fins a la 1:30, 2 de la matinada? Aquestes qüestions és el que ven quedant precipitats. És vera, no ha d'haver bé, necessitem que Madrid en posi. Això també ho tenc claríssim. Una darrera qüestió. Jo a vegades penso que el diàleg funciona quan els donen la raó. L'exemple va ser la Cotassa. Li van dir com havia de fer repartiment, com havia de ser el número de percentatge de gent que hi havia. No els hi va anar bé, enguany s'han equivocat. Amb això se tornen a equivocar.